Benvingut a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. Si t'agrada escriure, si tens alguna història que necessites articular, crear per escriure el teu relat, et convido el proper dissabte 9 de juliol a una masterclass sobre narrativa. Què hi veurem? Doncs, per exemple, dues tècniques molt essencials, els narradors i com mourem el temps. El narrador, qui ens explicarà aquesta història? Qui ens acompanyarà en aquest viatge dels personatges? I com mourem el temps a dins d'aquest relat? Diuen que qui domina el temps domina el relat. Vine a la masterclass.